Hola, bon dia. Benvinguts a Encreua i Encerta, un espai on aprendre a solucionar els mots encreuats que Màrius Serra publica al diari La Vanguardia. Soc Violant Martí Casas i us acompanyaré els dijous, conjuntament amb la Biblioteca Montserrat Abelló del barri de les Corts de Barcelona, a la resolució dels mots encreuats d'avui, dijous, 9 de juliol, que correspon al número 1871. Si us sembla, comencem, d'acord? Doncs vinga, anem a fer els horitzontals. El primer horitzontal diu: aguanten els seguidors anglesos més hooligans. Un sinònim d'aguantar és suportar. Per tant, seria suporten. D'acord? A continuació diu: distribueixo cabals. No sé, la veritat, no sé com funciona això de distribuir cabals, però com que és primera persona poso una O. Acull músics jubilats. Un sinònim d'acollir és asilar. Aleshores seria asilar. Per què ens parla dels músics jubilats? Doncs músics jubilats perquè hi ha la nota si i la nota la. És un joc de paraules, no? En aquest cas seria un joc de notes. A continuació diu blat de moro, un sinònim de blat de moro, que vindria aquí de 5 lletres. No ho sé. Continuo endavant. Iridi. A l'element químic iridi el símbol químic és IR. 3 horitzontal. Pedra plana on hi ha una inscripció. La sabem aquesta, la pedra plana. De moment la deixem i potser més endavant ens sortirà. Sípies petites. Sípies petites. Aquí, en tot cas, poso una S perquè és plural. I així ja puc començar a preveure algunes lletres. Nudista amb ressons bíblics. Vindria aquí. Doncs la veritat és que no ho sé. Continuem. Ancià. Un sinònim d'ancià, una persona anciana, és una persona vella. Doncs un sinònim d'ancià és vell. A les portes d'Escandinàvia. Recordeu, sempre que diu a les portes vol dir a l'inici, al començament, en aquest cas serà la lletra E. El signe horitzontal. La més trencadissa, la lletra més trencadissa és la C trencada. Aquesta ja ha sortit en els anteriors mots encreuats. Garballeu el gra a la era. Garballeu, un sinònim de garballar, haurà de venir aquí, no sé quin pot ser, però com que és tercera, vosaltres, és segona persona del plural, vosaltres garballeu, puc assegurar que acabarà amb EU. A continuació, els metalls més nobles. Quin és el metall més noble? L'or. Doncs, com que està en plural, ors. Fixeu-vos que ens ha sortit, ens ha completat aquesta vertical. Fantàstic. Si fent els horitzontals se'ns omplen les verticals, perfecte. OS. Què és OS? OS és el símbol químic d'un element químic que és el osmi. Hem de saber química, per saber solucionar els mots encreuats. Aquest es dedica a la venda del futur gallinaci. Futur gallinaci, és a dir, és un animal que serà un futur gallinaci, per tant és un pollet, no? Els futurs gallinacis. Llavors, què és el que es ven? El que es ven vindrà posat aquí, de moment no ho sé i ho deixo. Set horitzontal, en un 3 i no res. Recordeu, en un 3 i no res, quan diuen un 3 i no res, en aquest cas, com que diu no res, hem de treure el res i ens queda la T. Aquest surt moltes vegades, llavors ens hem d'acostumar amb aquest tipus de trampetes que ens fa, o d'ajudes, segons com es vegi. No pot perdre el cap perquè no en té. Una cosa que no pot perdre el cap perquè no la té. Bé, no la sé, continuo. Entrellaço els cabells d'una cabellera. Com es diu quan entrellacem els cabells d'una cabellera? Estem trenant. Per tant, com que és primera persona, és treno. Perquè diu entrellaço jo.
A continuació, copiï un text aliè. Copiï un text aliè. No sé què serà, però com que és primera persona o tercera persona, ell o jo copio un text aliè, llavors ho faig acabar amb una I. Després, centúria, la C. Al final s'acosta, com que diu que al final ens hem de fixar amb les últimes lletres del final. Com que n'hi ha 4, doncs poso les 4 del final. 9. La Gardner en ordre alfabètic. La Gardner més famosa fa referència a la Ava Gardner, a l'artista de cinema, que es deia Ava. D'acord? Llavors, com que diu ordre alfabètic, doncs llavors el que hem de posar és A, B baixa. Posin els noms dels carrers. Posin els noms dels carrers, no sé què serà, però serà tercera persona, per tant, IN. Ells posin. Has perdut una porteria de rugbi. Fixeu-vos bé, el has perdut una porteria de rugbi fa referència que la lletra H té forma de porteria de rugbi. Doncs si diu que l'hem perdut, ens queda AS. El 10. Envestiu la xarxa com peixos. Doncs no ho sé, però com que diu envestiu vosaltres, doncs poso IU. Facis avançar les embarcacions d'Oxford i Cambridge. Facis avançar, és tu facis avançar, per tant serà el que fan allà. Allà fan curses que remen, no? Doncs serà mis. I la darrera diu ioda. Doncs vinga, un altre element químic que és la I. Ganes imparables de fer alguna cosa. Quan tenim moltes ganes de fer una cosa, vindria aquí. De moment deixem-la, ja ens sortirà. El fet de bategar fortament el cor. Doncs aquí també vindrà. No el sé, el deixo. Una altra vegada el 12, horitzontal amb surt ioda, una altra I. Pell treballada. Pell treballada vindrà aquí. De moment ho deixo. Jornades ciclistes. Com es diuen les jornades ciclistes? Són les etapes. Sí? Vinga, centímetres cúbics. Doncs, centímetres cúbics. Aquesta senyora no està per bromes. Una persona que no està per bromes, Una persona que és com... deixem-la, ja apareixerà, recordem-ho, de totes maneres. Ho comparteix amb la mare i el pare. Fixeu-vos bé, la paraula mare i pare, què és el que comparteixen? Doncs comparteixen el ara. Doncs poso ara. I el 14 horitzontal diu assistim a missa. Aquest assistir a missa ja l'hem vist altres vegades. Un sinònim és el verb oir. Per tant, és nosaltres oïm. Després diu la corda més tràgica. La corda més tràgica vindria aquí, de 4 lletres, i li feu un homenatge, en aquest cas, serà vosaltres li feu. Si li feu, per tant, serà... No, li feu, perdoneu, acabarà amb eu. Sí? I aquí ens ha quedat aquest seu. Mireu, ens ha quedat tot el 14 vertical. Perfecte. Anem a repassar ara. Anem a fer els verticals. Barret que duien els anglesos a les colònies més caloroses per impedir que el sol els enrogís el clatell, els fes enrogir el clatell. Fixeu-vos bé, comença amb sa i acaba amb cot. Doncs el barret aquest es diu salacot. A continuació diu abandono l'ofici del rei. Un rei quan deixa de ser rei es diu que abdicar és el verb, doncs primera persona jo abdico. En aquest cas no, perquè jo no soc reina. Vinga. 3. Aquestes són de segona mà. Una cosa que és de segona mà és una cosa que està usada, en aquest cas, usades, perquè és femení plural. Progenitor. Doncs un progenitor és el pare. I diu tants romans com dàlmates. Fixeu-vos bé, ens ha sortit el C1, el número C1. Aquest d'aquí és el C1 romà. D'acord?
que és el nombre aquell dels dàlmates. A continuació, diu, quan us acompanya el PAM no s'encén, sinó que encén el destinatari. Un PAM, I comença amb pi, doncs llavors ha de ser pipa, pam i pipa, aquella burla que es fa. A continuació, el 3 diu, tiro endavant amb molts pocs recursos, tiro endavant, m'atreveixo i poso una O perquè és primera persona. Tot i que recordeu que de vegades en alguns verbs no sempre funciona, però bé, ja me'n recordaré. Mulla perquè no mira, una M. Com surt d'aquesta M? Fixeu-vos bé, diu mulla perquè no mira. Com que no mira, un sinònim de mirar és ullar. Doncs com que no mira, el que em queda és la M, que és la que ja m'havia sortit abans de l'ull. A continuació, el 4 vertical. La vila que sol hostatjar els millors atletes del món cada 4 anys. Doncs està clar que és la vila olímpica. I després diu, espavilats, atrevits. Espavilats, atrevits, vindrà aquí. Com que és plural, una S. 5 vertical. El mitjà de comunicació oral per antonomàsia. Quin és aquest? Aquest és la ràdio. I a continuació diu distingides il·lustres. Aquí, distingides il·lustres, el que està clar que serà plural femení, doncs ES. 6 vertical. Temps mort en el joc de bàsquet. El temps mort en el joc de bàsquet és una T, que ja la tenim d'aquí. Feu malbé un òrgan per manca d'ús. Un feu malbé, vosaltres feu malbé, acabarà amb EU, l'U gelatí, doncs vinga. Segueixo endavant. Carro sense gos. Tornem a estar amb aquest tipus de paraula. Carro. Si diu sense gos, hem de tatxar el K i ens queda el RO. A veure que si no després. Així. El 7 vertical diu comença a edificar. Com que diu que comença, ha de ser ED. Observatori d'ocells. No ho sé, el deixo en blanc. Foll. Doncs vinga, no la sé perquè pot ser algunes coses. Continuo. L'òrgan més famós de Cirano. Cirano és el de Bergerac. Llavors, quin és l'òrgan més famós pel qual se'l distingeix? Doncs pel nas. Tenia un nas molt llarg. Dual. Dual sense inicial. Com que diu que no té la inicial, doncs és U-A-L. A continuació diu prega sense mirar el rellotge. Un sinònim de pregar és orar. I com que diu que no mira el rellotge, doncs no pot ser una hora. És una hora sense H. Per tant, és hora. Diu, no és un oasi. Fixeu-vos bé, si diu que no és un oasi, vol dir que el sí no hi és. Per tant, ens queda O-A. Anem al 9 vertical. Guisat de senglar cuinat amb vi negre, cebes i sang de l'animal. I vindrà aquí. No sé si el sabeu o no, però de moment ho deixem així, que els temes de cuina tenen noms molt específics. A continuació diu escletxes. Escletxes, el que està clar que serà plural, doncs afegeixo una S. 10. Amb els peus cansats després d'una gran caminada. Amb els peus cansats després d'una gran caminada. No ho sé. Fer el joc del mirall. Fer el joc del mirall, fixeu-vos bé que diu imitar. A l'11. Va fent via. Va fent via. No sé exactament a què es refereix, doncs ho deixo així. Visió humorística capaç de dir el contrari del que es vol dir. Doncs vinga, fixeu-vos bé que ho tenim bastant fàcil, no? Perquè és la irònica. És la visió aquesta.
i a continuació em diu est. Doncs em diu est, una E. 12 vertical ens cal per respirar. Què ens cal per respirar? L'aire, però dins de l'aire el que nosaltres captem és l'oxigen, una O. En sumes, doncs si en sumes, olores. Cruspit, els aliments nocturns, és sopat. Fixeu-vos que ens ha quedat aquesta i hem anat completant força paraules. El 13 diu, combina prou bé amb la tònica. Què és el que combina prou bé amb la tònica que està tan de moda per prendre? Doncs és el gin, la ginebra. Després diu neteja, doncs si neteja, ell renta. I a continuació diu l'adverbi dels de segona fila. Doncs l'adverbi dels de segona fila vol dir que no estan al davant, sinó que estan a la segona fila, estan rere. El 14 vertical, que ja el tenim, ens ha sortit tot, diu navegues d'una manera determinada, és orses. A continuació diu l'estació de servei al bell mig del desert és un oasi. I finalment ens surt la paraula greix, que el seu sinònim és seu. Fixem-nos bé que ara ja ens han sortit, ara hem fet tota aquesta repassada dels horitzontals i els verticals, i ara el que hauríem de fer és anar completant els forats que ens han quedat. D'acord? Doncs vinga, aquest d'aquí el tenim i a continuació ens deia el distribueixo cabals. Acaba amb ogo. Bé, no el sé, continuo. Blat de moro, tampoc el sé, comença amb da. Però fixeu-vos bé, el 3 ens sortia pedra plana on hi ha una inscripció i em surt la paraula lapida. Doncs ja la puc completar. I després em surt sípies petites, fixeu-vos bé, comença amb S i acaba amb ons. Doncs si diu sípies petites seran els sípions. Nudista, amb ressons bíblics, fixeu-vos bé, em surt adamita. Són aquelles persones seguidores d'Adam que era nudista, no? Estava nu. Aquests ja el tenim, llavors el 5, garballeu el gra de l'era, i em surt pu, i aquí ens falten dues lletres. No ho acabo de veure clar, continuo endavant. Aquest es dedica a la venda del futur gallinaci. Fixeu-vos bé, l'altre dia ja ens va sortir aquesta paraula, que vam veure que venia de la paraula ou, per tant és ouataira. El 7 diu no pot perdre el cap perquè no en té. Una cosa que no pot perdre el cap perquè no en té és un acèfal. Sí? Acèfal, que no té cap. El 8. Copiï un text aliè. Copiï un text aliè, encara no l'acabo de veure del tot clar. Continuo. Posin els noms als carrers. Fixeu-vos bé, posar els noms als carrers, ens falten aquí les 3 consonants, que és ratolin. De posar rètols, posar els noms als carrers. El 10 és embestiu la xarxa com peixos. Està clar que no ho sé. Passo, ganes imparables de fer una cosa, comença amb de. Pot ser o bé desig o delit. I llavors això és el que hauré de mirar cap on he d'anar, que no ho sé. Tant si és delit com desig, aquí va una i, per tant la poso. A l'11 diu el fet de bategar fortament el cor. Mireu, acaba amb cor. I diu bategar, doncs potser la pugui... Bé, continuo. Pell treballada. Pell treballada, aquí hi ha una cosa, aquí està clar que això no sé què pot ser, però fixeu-vos bé, el 13 em deia aquesta senyora no està per bromes, una persona que no està per bromes és una persona seriosa, d'acord? I la corda més tràgica és la soca. Anem a fer aquesta repassada de verticals, a veure com els tenim. El 3 vertical diu...
tiro endavant amb molts pocs recursos. Doncs mal visc. Fixeu-vos bé, jo aquí he dit que com que era primera persona del singular, acabava amb o, que és com acaben la majoria de verbs. Però en aquest cas ha de ser una C, perquè el verb viure és un d'aquests verbs doncs, que les terminacions finals varien. Doncs hem d'anar en compte quan preveiem una cosa, que hem de tenir cura, que no sempre, que pot haver-hi alguna irregularitat. D'acord? El 4 vertical deia espavilats, atrevits, doncs fixeu-vos bé, si diu espavilats, atrevits, això ha de ser vius. Una persona viva és una persona desperta, llesta, atrevida també. El 5 vertical deia distingides, il·lustres, doncs aquí estarà clar que vindrà alguna cosa, però com que aquest d'aquí és un desig, fixeu-vos bé, aquestes eren les pells treballades. Les pells treballades és el cuiro. Per tant, aquesta d'aquí és erígies. Per tant, ha de ser agrègies. I aquesta d'aquí ha de ser una E. Briveu, que és tercera persona, vosaltres. Ai, segona persona. Vosaltres vibreu. El 6 vertical deia feu malbé un òrgan per manca d'ús. Quan feu malbé un òrgan per manca d'ús és atrofieu. Atrofiar. D'aquí ens surt la paraula plagir. El 7 vertical diu observatori d'ocells és un aguait. Aguait. Per tant, aquí em surt purgueu, que era aquell garballeu. D'acord? Purgueu. Llavors, aquest d'aquí, el 9 vertical, em sortia el guisat de senglar, que és el civet. Sí? I llavors, a continuació, diu escletxes són les cletes. Un sinònim de cletxa és una cleta. I què més em surt? Aquí em sortia aquest d'aquí, la persona, aquest d'aquí em sortia foll. Un foll és un boig, per tant aquí se'm completa el baticor, el boig, baticor, i què em queda? Em queda aquesta d'aquí, aquesta horitzontal, que era el blat de moro, i em queden aquestes dues verticals. Doncs el 10 deia, amb els peus cansats després d'una gran caminada, segueixo, està clar que diu pauat, i el 11 vertical diu va fent via, i acaba amb il. Si va fent via vol dir que està a les vies, no? I un sinònim de via és un raïl. Doncs em queden aquestes tres paraules i llavors el que està clar que un sinònim de blat de moro és el dacsa i això és el espauat i aquí em surt arogo. D'acord? En aquest cas, les paraules no n'he hagut de consultar cap als diccionaris en línia, perquè més o menys m'han anat sortint, però reconec que si teniu algun dubte es pot anar als diccionaris en línia. Properament faré una pastilla de com es poden fer les consultes en línia, que molts de vosaltres ja m'ho heu demanat. D'acord? Bé, us deixo aquí amb la solució completa dels mots encreuats d'avui, i espero us hagi servit i us ajudi a anar resolent els vostres mots encreuats durant tota la setmana. Estic a la vostra disposició pel que pugueu necessitar. Moltes gràcies i fins la setmana que ve.